responsabilitat és que una de les decisions que he pres en tot aquest procés és que bueno, hem de ser molt humils, no? Perquè jo la pregunta que em feia és com pot un virus, no? Tirar en l'aire tot, la teva vida quotidiana, els teus efectes perquè no els pots veure, no? I era aquest dir, hòstia, s'ha de ser molt humil, no? També plantejar-se una mica què hem fet en el planeta perquè no hi ha passat coses d'aquestes, vull dir, això també és una altra reflexió que m'ha portat. I llavors, bueno, la capacitat també com a societat, no? Per una banda, d'adaptar-nos i, bueno, per l'altra banda, també aquesta submissió que he vist de la societat, també dir, vale, tot això ho fem, no? Que no sé si és bona o dolenta, segons com, no? Perquè hi ha uns drets hem perdut en tot això, no? Una lliçó que he après i que crec que ho he sentit i comentar a molta gent és que hem realment prioritzat i ens hem adonat de lo que realment és important. O sigui que quantes coses no són imprescindibles, no? Que necessitem tan poca cosa per viure i que hem estat tancats a casa. Bueno, nosaltres hem hagut de sortir, però molta gent ha estat tancada a casa i no ha dit, bueno, tocava i sobretot no per un mateix, sinó pel bé comú, perquè el que tu feies no afectava només a tu, sinó que afectava a la resta. I jo penso que en aquest sentit, encara que sempre podem veure gent que no s'ho acaba de creure i potser no compleix la normativa, però en general la gent ha pensat en el bé comú i moltes coses les han fet pels altres, no? Val, doncs jo una lliçó de tota la pandèmia, de tot aquest procés, seria viu, sigues feliç, perquè poden passar tantes coses que no pots ni imaginar que viu el dia. Jo una lliçó és el valorar les petites coses de la vida, com el fer un passeig amb la família, un petó, una abraçada, tot el que ens han tret un dia per un altre, doncs valorar-ho, perquè realment coses que no li donaves importància abans, com fer un cafè al bar de sota de casa, ara és com un cafè al mar, o sigui, això és la lliçó, també, entre altres coses, però sobretot. Para mí una lección entre tantas también sería el cuidar, ¿no? Somos una profesión de cuidadores y creo que tenemos que tomarnos en serio también el cuidar a nuestros pacientes, como hemos hecho, ¿no? Cuidar a nuestros compañeros, que en este momento yo creo que hemos vivido como muy en equipo los profesionales y cuando se nos enfermaba o los grupos de WhatsApp que decían no sé qué compañera ya ha dado negativo para el virus, ¿no? Todos nos alegrábamos y creo que eso también es muy bonito, el querer cuidar también a los compañeros y cuidarnos a nosotros mismos, ¿no? Permitirnos eso, es decir, hasta aquí ponernos los límites cuando veamos que eso que puede perjudicarnos. Pues yo creo que en este momento de la pandemia, ¿no? Que la palabra cuidar, que ha sido tan sonada, pues mantenerla. Pues yo eso una mica és el mateix que ho veus vosaltres. Per una banda és, doncs això, és el dia a dia, és pensar que una cosa tan petita ens pot tirar la vida de l'aire. I per una altra banda, la veritat és la capacitat d'adaptació, no? Adaptació de dir una cosa, ara toca això, ara toca fer domicili, i vinga, de cap, ara toca no sortir, ara toca tal. O sigui, la sensació de que coses que potser feia uns mesos, una setmana abans, deia, sí, home, això, de cop i volta, ni t'ho plantejaves i aprens, no? I has après que per això, l'adaptació, la capacitat aquesta, no? També és veritat això de les companyes, ens hem après a fer pinya, no? A fer pinya nosaltres i que totes juntes avancem més, ho fem millor. Penso que també és una bona lliçó apresa. Pues jo crec que la lliçó apresa és que he estat més conscient de que el temps passa bé i corre de pressa. I que a vegades és un instant, no? El tindre llarg o no, el tenir, no? Una situació que ens fa canviar i replantejar les coses i que, com bé dèieu, que realment l'important ho tenim a prop, no? I trobar-nos que la incertesa és el que tenim, és l'habitual i com gestionar això, no? Pues jo crec que m'ha ensenyat, no? A dir, bueno, potser no hem de tenir, no, sempre tot tan segur, tot tan estable, tot tan, no? Gaudim d'aquest instant i d'aquesta incertesa que ens porta al final la vida.
Jo crec que aquesta és la lliçó.